Les escoles que separen els alumnes per sexes ja no estaran finançades amb fons públics. La Generalitat deixarà sense efecte el concert educatiu per a aquestes escoles concertades el curs vinent, el 2022-2023. Al segle XXI no hi pot haver cap escola que amb finançament públic continuï separant nens i nenes a les aules. Les escoles lliures de qualsevol tipus de discriminació. La segregació per gènere augmenta els estereotips i legitima el sexisme. La decisió afectarà les etapes d'infantil, secundària i postobligatòria. Se'n veuran perjudicats 11 centres educatius, entre els quals el Turó a Constantí i l'Aura entre la Canonja i Reus. Les dues escoles religioses ja no rebran el suport econòmic per les etapes d'infantil, ESO i batxillerat, però sí que continuaran rebent fons públics per finançar les classes de primària. És així perquè, en aquest cas, la Generalitat va haver de renovar el concert per ordre del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i s'haurà de mantenir, per tant, fins al curs 2025-2026. Segons una publicació del Crític.cat, l'aportació de fons públics a les dues escoles vinculades a l'Opus Dei va superar els 47 milions d'euros entre el 2001 i el 2017. El Turó va rebre 21,1 milions d'euros del Departament d'Educació en aquests 17 anys i l'Aura 26,3 milions.